el Departament d'Educació ara el tema del Covid, de reorganització, bueno, per buscar espais municipals de cara a les escoles, que per, demanen màxim 20, però a vegades no seran 20, a vegades se'ls diuen entre 15 i 20. Si s'ha ficat en contacte ja amb vostès per buscar espais o si ja, ho estan fent, més així en genèric aquesta. Fa dos dies, justament un dimarts, vam tenir una reunió amb el, una telemàtica amb el director de serveis territorials de la Generalitat de Girona, una reunió amb tots els ajuntaments de la demarcació de Girona. Sí que ens va comentar que, per descomptat, que per davant de tot hi passava la prioritat sanitària, etcètera, etcètera, això, que, bueno, dic etcètera, etcètera, sense tenir importància, però que és el que tots sabem, que en breu sortiran unes instruccions molt determinades i molt diferents dels cursos anteriors, però bàsicament el que ens va avançar és que, en referència a espais, ja han parlat amb alguns centres i acabarem de parlar amb tots els centres per mirar de resoldre la necessitat d'espai. És a dir, cada centre farà l'oferta o no de la biblioteca, del gimnàs, de l'aula de música, etc. Aquests espais més comuns, convertir-los en aules. També ens va comentar que des de la secció d'obres del Departament d'Educació de Girona ha fet l'estudi de tots els centres educatius i es posarà en contacte amb cada un dels centres educatius per mirar de resoldre-ho ells pròpiament. Però, que si no fan prous, nosaltres comencem a pensar ja des de l'Ajuntament en quins espais podríem tenir disponibles per fer-ne ús, tant privats com públics com municipals. Quins són els requisits que ells consideren que hauran de tenir aquests espais per poder-ne fer ús. I que llavors, cas per cas, vol dir ajuntament per ajuntament, farem reunions per mirar a veure